L'exposició Feig d'aigua ha tancat portes amb un balanç final de més de 14.000 visitants. La mostra a València ha comptat amb un fons documental de més de 2.000 fotografies, 4 hores de vídeo i importants testimonis sonors, dotat tot això amb l'última tecnologia audiovisual. Des del passat 7 d'octubre, milers de persones han visitat Feig d'aigua 125 aniversari d'Aigües de València, exposició commemorativa de l'aniversari del grup, així com de la història de la ciutat de València i de la importància que la gestió eficient de l'aigua ha propiciat, tal i com avui la coneixem. És tot.